Visitants de tota mena han gaudit del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant durant aquesta Setmana Santa, una bona part procedents de diversos punts del territori català a causa del torneig de futbol que va plegar més de 500 participants, d'altres, però, que tornen a la seva segona llar per les festes més destacades de l'any. El temps ha estat variable, però l'afluència de gent se situa en xifres d'ocupació que giren al voltant del 80% de mitjana en els allotjaments del municipi. Les xifres d'ocupació han sigut positives, haguessin pogut ser millor, però ja sabem que quan Setmana Santa cau tan aviat, encara hi ha neu, la climatologia no ha sigut la millor tampoc. Tot i així, ha estat el 80% l'ocupació, el 79% ha sigut nacional, Catalunya, Aragó, País Basc, etc., i el 21% més o menys ha sigut francesos, alemans i italians. Les dades que he pogut recollir dins de les oficines de turisme han sigut a Calfort, al Molí d'Oli i a la plaça de la Marina, tot i que sí que hem trobat que la gent jove ara ja comença a consultar xarxes i via online. Alguns establiments hotelers han estat més optimistes en les xifres d'ocupació, ja que en els dies més assenyalats han arribat al 100%. Aquesta Setmana Santa tenim l'ocupació quasi al 100%. Està l'hotel ple, bàsicament. Ha sigut molt bona. Tenim famílies, principalment d'aquí d'Espanya, de turisme nacional, però tot sí, famílies. Aquests dies sí, perquè clar, més del 100% no el pots tindre. I abans de la pandèmia, normalment els dies de Setmana Santa ja hi havia una ocupació del 100%, o sigui, els hem tornat a recuperar, però això no vol dir que siguin ni millor ni pitjor. Jo crec que estem bastant estables. Un balanç positiu amb el turisme que tenim esportiu. La tranquil·litat i la netedat són alguns dels denominadors comuns que destaquen els visitants, principalment famílies, parelles i grups d'amics. Muy bonito, muy acogedor, la gente muy, muy, muy agradable y hemos estado muy a gusto. Bastant bé, jo tinc un apartament per allí, per l'Ampolla, que és bastant semblant. És tot una mica més familiaritzat perquè és més petit, però també està bé l'Hospitalet. M'ha agradat molt, està supernet, és molt tranquil, molt familiar, molt agradable. Està bastant bé perquè hi ha camp d'esport i també el mar i tot, està molt xulo i també el poble és molt bonic. Fa 16 anys que els meus pares van comprar un apartament aquí, és la nostra segona residència. I precisament per Pasqua sempre són uns dies que sempre venim tots. Sempre m'ha agradat la tranquil·litat i tindre el mar a la vora de la muntanya, que abans els hi explicava als companys que també han vingut. És un lloc molt, molt maco i molt tranquil. És que tinc una segona residència. Más de 15 anys, más. Algunes de les zones que més es van visitar van ser el passeig marítim o els punts d'informació turística, com el de la plaça de la Marina. Fem un balanç bastant positiu. Al final, des de turisme sempre nombrem la Setmana Santa com un petit estiu. El que passa és que aquest any justament el temps no ha acompanyat del tot i això s'ha notat. La gent està buscant més activitats per fer a interior, tot i que bueno, hi ha hagut bastanta gent. La procedència normalment, com ja sabem aquí, és d'Aragó, francesos i també hem notat bastants alemanys. Segons dades facilitades pel Departament de Turisme, les activitats estrella de la Setmana Santa han estat el senderisme i el turisme cultural. Les visites guiades, les rutes senderistes han tingut molt d'èxit, donat que no es podia anar a la platja per la meteorologia que feia. Les fotos que hem pogut trobar a les xarxes han sigut molt de senderisme, molt de camins. Hem posat uns cartells senderistes i aquestes fotos s'han vist molt a les xarxes, per tant, estem molt contents perquè, bueno, ja que fas la feina, hi ha gent que l'aprofiti. A més, l'àrea d'autocaravanes és un dels espais amb més flux de trànsit durant aquests dies.